Anem a mirar un altre projecte, en aquest cas cooperatiu, per dir-ho així, vinculat a l'horta. Hem d'anar fins a Manresa, per això. Sí, en aquest cas per conèixer aquest primer obrador cooperatiu o compartit d'horta de la zona de la Catalunya Central. Un projecte que posa en valor el treball dels pagesos i aquests productes de proximitat que ens aporten. Podem anar fins allà amb la nostra companya Laia Serarols, de Canal Taronja. Què tal, Laia, com estàs? Perquè aquest és un projecte que fa poc que està caminant, que està en marxa. En quin moment es troba? Bona tarda, doncs sí, som a l'obrador compartit d'Horta, el primer de la Catalunya Central, i es troba en un moment de proves, i el que volem fer és conèixer més de prop aquest projecte, i qui ens ho pot explicar és el Pere, de l'Horta de Can Calafell. Bona tarda. Bona tarda. Pere, què us aporta als productors d'Horta aquest projecte, aquest obrador compartit? Bueno, ens aporta moltes coses. Pues, primer, una línia de venda, del producte que no puguem tenir sortida, pues, el podem transformar i tenir venda a l'hivern, de producte transformat. El producte que no podem vendre perquè no tenim, és a dir, sigui lleig o què d'això, el podem transformar. I línies de producte que normalment no plantaríem o que no faríem, doncs les podem fer per poder transformar. Per tant, us permet créixer. Sí, sobretot créixer i no malbaratar aliment. Aquest és un projecte que fa anys en el que esteu treballant i que ara es materialitza. Ha costat arribar fins aquí, Pere? Sí, molt ha costat. Quasi bé com la Sagrada Família. Vull dir, ha costat moltíssim perquè hi han intervingut molts factors, molta gent, hem suat molt per tenir-ho i al final ho tenim. I ara amb ganes de que ja vagi, vull dir, a tot gas. Ja tenim estem en fase de proves, vull dir que ja engegar ja. Esteu veient ja els primers productes, que de seguida parlarem amb l'Oriol, qui se n'encarrega, però quan veieu aquests productes ja sobre la taula a punt de sortir, contents? Contents, amb llagrimeta, amb ganes ja de que ens els retornin. Bueno, és que clar, això és producte de proximitat, tot es queda a Manresa. Clar, és que és... Bueno, és que és la joia, clar, jo crec que és la joia de la corona. Vull dir, és la joia de la corona d'aquesta comarca. Perquè els espectadors des de casa entenguin el procés. Pere, tu el que fas és portar el teu producte fins aquí. Correcte. Llavors, jo porto el producte aquí, li porto amb l'Oriol. L'Oriol, ara estem en fase de proves, és a dir, acabant de lligar el tema de les quantitats, tot això. Ell m'ho transformarà i llavors m'ho retornarà transformat, jo per poder vendre. Doncs Pere, anem a conèixer l'Oriol perquè ens expliqui com és la feina aquí. Oriol, bona tarda. Bona tarda. El Pere et porta els productes fins aquí, igual que altres productors d'horta, i què és el que fas tu? Doncs, simplement, jo rebo el producte i el transformo. Primer el cuino i llavors l'envasem, com es veu amb els productes que tenim aquí, i llavors fem l'últim procés, que és un procés d'esterilització, que és el que fa que aquest producte tingui una llarga durada i una caducitat doncs, d'un, de dos anys, i puguem gaudir durant molt de temps un producte de qualitat que és com el que ens porten els altres productors. El treball que fas tu és un treball conjunt amb els productors, perquè ens comentava el Pere que aquests dies esteu de proves, per tant aneu perfeccionant aquestes receptes amb el productor també. Sí, totalment. El que busquem aquí és construir sinergies entre els productors i nosaltres. Llavors la cosa és tan senzill com agafar, fer una petita prova amb uns paràmetres que els hi demano jo amb els productors i llavors, doncs, això, mira, com aquestes proves que tenim aquí, doncs, mira, Pere, prova això, què et sembla? El pujaries una mica... Ostres, mira, el podem baixar una mica de sucre. Aquest encara ens ha quedat una mica àcid. Provem una mica més de ceba, una mica més de tomàquet. Bueno, i és un joc. Explica'ns quins són els productes que esteu treballant ara mateix, aquesta mostra que teniu aquí, explica'ns què hi trobem. Sí, doncs mira, són com els primers productes que hem fet de prova. Aquí tenim el cigró del Bages, amb els dos formats, un de gran i un de petit. Tenim un sofregit amb tomàquet, en aquest cas de Can Calafell. Llavors tenim melmelada de prunes. Aquesta és una melmelada àcida, una més dolça, melmelada del Virgínia, melmelada de tomàquet, llavors un brou de pollastre ecològic, d'un dels nostres productors, també,
crema de carbassa i crema de carbassó. I aquesta és l'última prova que hem fet últimament, que estem també per aprofitar un gaspatxo. Per tant, una àmplia varietat de productes i ja ho veieu, gràcies Oriol Pere, producte de proximitat i una iniciativa que permetrà créixer als productors i sobretot ajudar a evitar el malbaratament alimentari. I ajudar aquests productors locals que bé que s'ho treballen també. Laia, gràcies, que vagi molt bé i molt bona tarda.